Benvinguts a una nova edició del Carnet Esportiu Confinat. Avui volem parlar de hockey i de l'Iluro Hockey Club i per fer-ho doncs, tenim una persona que fa poc que hi és vinculada. Ell és en Toni González, serà el nou entrenador de la femení de l'Iluro. Toni, benvingut a Mataró, a l'Iluro. Hola, bones tardes, moltes gràcies. Una situació diferent a la que t'has trobat en tota la teva vida, com tot, agafar un equip sense poder-lo entrenar encara, sense poder visitar jugadores, les instal·lacions, clubs. Suposo que l'inici ja no és el mateix que faries en altres èpoques. No. Això ens ha agafat una miqueta desprevinguts a tots i estem intentant fer les coses el millor possible. I suposo que a tothom li passa una mica com a mi, però a mi el que em passa és que estic habituat a unes maneres de treballar i de sobte amb aquesta pandèmia globalitzada doncs, m'he trobat que encara a la meva edat he d'agafar noves eines de treball i el que tu dius, que estic esperant trobar l'equip, estic esperant una cosa que normalment en unes altres èpoques no hauria estat normal, no trobar l'equip 2 mesos abans o així, abans de començar la temporada i tenir-lo tot enllestit. Doncs ara et trobes que vas fent depenent del que és possible fer i del que et van deixant per qüestions de restriccions de camp i de restriccions de sanitat, bàsicament. Ara parlarem una mica de com ho teniu, però abans, pels que no et coneguin aquí a Mataró, hem de dir que tu havies sigut porter, medalla, de fet, a Atlanta, que has entrenat tant a nens com a noies a Santander, a Sardinero, també has entrenat a Terrassa, al Club Egara, i també segon entrenador de la divisió d'honor en el Polo, amb el Carlos Cuenca en aquest cas, per tant, amb llarga experiència des d'una banda i des de l'altra del camp. Sí, la veritat és que també és veritat que m'he pres els meus moments de descans, com ara, que portava uns anys que estava d'això, però sí que és una... Sempre he estat vinculat al hockey d'una manera o d'una altra, tant de jugador com d'entrenador. He passat per molts clubs, no? He après moltes coses i he fet moltes coses malament i altres coses que estaven bé, i això m'ha donat molta experiència. No saps molt bé fins quin punt pots... la teva experiència algunes vegades serveix, però és el que hi ha. És una carrera molt dilatada. Si és veritat que he entrenat noies, he entrenat nois, he entrenat divisió d'honor, he entrenat divisió d'honor B, he sigut segon entrenador, primer entrenador, cap d'equip... Sempre... Bàsicament... La motivació de l'Iluro, d'un equip femení, ara mateix era molt alta. Ja estava una mica vinculat al club amb els porters la temporada passada, però la temporada passada la veritat és que va arribar un punt que òbviament no es va poder fer res més, es va haver de parar, i ara la vinculació és com, diguéssim, entre cometes, molt més seriosa, no? Perquè, és un equip de competició catalana, però no ens hem d'oblidar que és el primer equip femení del Club Iluro. Aleshores, això té la seva importància també. T'has trobat diferències a l'hora d'entrenar masculins, femenins, unes categories, unes altres categories? Si et dic la veritat, no. Perquè... si et digués que hi ha diferències entre entrenar nois, entrenar noies, entrenar categories inferiors, entrenar en regional, la veritat és que seria un estereotip, és un estereotip. Veritablement, m'he trobat bàsicament de tot, i quan intentes una mica dir no, és que les,
El masculí entren així perquè són més... I les personalitats... No, realment, el que trobes normalment són equips. Equips que tu t'hi has d'adaptar a l'equip. L'equip s'ha d'adaptar a tu perquè és l'única manera d'aconseguir... d'aconseguir guanyar, bàsicament, de competir i competir per guanyar. I realment la resta, bueno, a tot arreu, bàsicament, és per dir-ho d'alguna manera, el repte sempre és diferent, però et trobes amb igualtats i desigualtats que no depenen no depenen de la categoria, depenen, bàsicament, per a mi, el que m'he trobat jo, parlo des d'una visió personal, depenen de l'equip. De com estan formats els equips, de l'engranatge dels equips i també, sobretot, del caràcter de l'entrenador. Aleshores, bueno, és una qüestió de connectar amb l'equip i que l'equip connecti amb tu, també, no? És tot plegat, per a mi, és això, bàsicament. Seràs el tercer entrenador que ha tingut en tres temporades seguides el femení de l'Iluro, però sempre amb el mateix objectiu. No només ser la part alta, sinó pràcticament ser el primer a ocupar la primera posició i intentar lluitar per aconseguir l'ascens. Sí, no, ja ho has dit tu. El director esportiu m'ho ha deixat molt, molt clar que el que hem d'aconseguir és l'ascens. He vist que és un equip que estava lluitant els últims anys per, com tu ben dius, per estar a dalt de tot i per això, i per aconseguir l'ascens. Penso que és un repte important, penso que és un repte, bueno, que necessita d'esforç, però bueno, escolta, també el que s'ha vist és que l'Iluro està en els equips de a dalt sempre. I bueno, al final és el treball d'un any que per a bé o per malament s'ha demostrat en els últims, bueno, doncs, 3-4 partits, que són els més importants. I això, bueno, això des de fa anys és així, no? Les temporades, estaven acostumats a ser les temporades de la regularitat, les temporades del millor a 20 partits així, i cada any, per una raó o per una altra, has de ser el millor en els últims 3 o 4 partits, i això és el que va marcar la diferència, no? Bueno, doncs, bueno, doncs ja ho sabem, no? Tampoc no és una novetat. Mira, hem de treballar per això. Abans ens explicaves que una de les claus sempre és la relació i el feedback que puguis tenir entrenador amb jugadors o jugadores amb l'equip. Clar, venim d'un equip que fa dues temporades es va quedar a les portes de l'ascens, que va caure pràcticament a la darrera fase després d'una temporada molt dura. Aquest mateix bloc, majoritàriament, se'n va a una segona temporada en la qual comença molt bé, la segona volta pateix una mica més, però té moltes opcions d'acabar dalt, fins que la pandèmia atura tota la trajectòria. Quin equip anímicament esperes trobar-te? No, espero trobar un equip que, bueno, bueno, suposo que, a veure, el que hi haurà serà un equip que ha canviat l'entrenador. Aleshores, serà, com tots els equips, sempre hi ha una injecció de motivació quan hi ha un entrenador nou, una injecció de motivació provocada perquè, bueno, és un canvi, no? I aleshores, bueno, és una situació nova. I a partir d'aquí, bueno, tu com a entrenador has de fer que aquesta motivació es mantingui durant... I que moltes vegades vagi augmentant durant tota una temporada. És això. A veure, no se sap, realment no se sap els efectes d'aquesta parada, els efectes que tindrà els jugadors o els bueno, sobretot els jugadors, els equips, no? Però bueno, com estem tots en la mateixa situació,
tampoc és molt... És una situació molt, molt greu, no? Diguem-ne. Com jugarà l'Euro de Toni González? Bueno, a mi, jo et puc dir com començarem a jugar, no? I després, igual s'ha de fer algun canvi, no? Jo tinc una idea molt clara de com es juga en defensa, com es juga en atac. Aquesta idea és una idea que està basada en la meva experiència, en les coses que han anat funcionant i les coses que no han anat funcionant. Clar, el que et dona l'experiència d'entrenar tanta gent és que vas provar moltes coses i vas veient que funciona, que no, o simplement que funciona millor que unes altres coses, o si més no, el que et funciona bé a tu, perquè això és molt personal. I jo crec, crec en la defensa individual, sobretot, i crec en el... Sobretot per a mi hi ha dos punts claus que són la defensa individual, l'1 contra 1, i en l'atac el dinamisme de l'atac. Són dues coses en les que, per a mi, en tant que existeixen més en un equip, per a mi garanteixen més l'èxit i en tant que es desenvolupa més dintre d'un equip o dintre de la manera de jugar d'un equip, fan més alt l'èxit, no? O la probabilitat d'èxit. Això és el que jo penso, no? També, com a vegades, has de tirar el guió i tornar a recomençar, perquè, clar, és el que et deia una mica, que l'equip no veus que amb això que per a tu tens molt clar, no? Igual l'equip no s'adapta, o l'equip, i bueno, a vegades s'ha de canviar el guió, no? Però bueno, jo crec que això és el que a mi, no, darrerament no m'ha funcionat, no? Igual això, igual és el que t'he comentat, que s'ha de canviar, no? Però bueno, en principi crec en això, no? I si, bueno, no sé, si vols que aprofundir una mica més, aprofundeixo més, però bueno, jo crec que tampoc cal, no? O si vols que t'expliqui alguna cosa més així en profunditat del joc, encantat, eh? Això, Tomàs, si ens vols espatllar ja la tàctica del primer partit, no et direm que no, Toni? No, bueno, tampoc... Al final el que passa darrerament és que en tots els àmbits, no només en l'esport, però podem parlar de tots els esports professionals o mateix. És que el vídeo existeix i qualsevol et grava i en dos partits es veu perfectament com jugues i hi ha gent que sap molt millor que tu el que tu fas. O sigui que al final no hi ha secrets que es puguin mantenir. No, bueno, la cosa a vegades és com un partit d'escac, que tu fas un moviment i això provoca un altre moviment i comences a jugar amb la tàctica, no? Però realment tampoc hi ha molts secrets o jo penso que no hi ha molts secrets, no? Està entrenar, i el que s'entrena, jo crec que l'èxit radica, no, bueno, això és una cosa que s'ha dit, però per a mi és molt, la trobo bastant profunda, i és jugar com s'entrena o entrenar com es juga, no? Vull dir, no trobo el sentit a entrenar per després jugar d'una manera diferent o per fer coses diferents o per passar-se bé en un entrenament, no? És el que jo penso. Si tu vols jugar d'una manera, has d'entrenar de la manera més semblant al que puc jugar, no? Sí, clar, pensant que nosaltres som amateurs i que no tenim dos partits com els... o teníem dos partits com els futbolistes durant la setmana, que pràcticament no es poden entrenar, no? Per qüestions de recuperació, no? Això és una altra manera, no? L'esport professional moltes vegades és diferent, no? Però, bueno, per a mi aquesta és bàsicament la filosofia, no?
Hem parlat de l'Iluro, del joc, de què voleu fer, però no hem parlat de la competició. El que ens ha demostrat la Lliga, les dues últimes temporades, veurem quines afectacions pot tenir ara la nova temporada, que aquesta és una altra, però el que ens ha demostrat és que és una Lliga molt exigent, molt complicada, que hi ha moltes fases, que pot estar molt bé la primera, però si la segona no estàs bé, se'n van hores de temporada, que potser després hi ha un sistema de competició que et porta a unes fases. Això implica que l'equip estigui bé físicament, però també mentalment estigui sempre motivat i preparat, la qual cosa no és fàcil per un cos tècnic, suposo, preparar una temporada que pugui tenir aquests alts i baixos. No, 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 ja tens raó, tens raó. Intentar que un equip estigui al 90 o al 100% tota una temporada és impossible, és impossible. No, no, hi ha alts i baixos, hi ha moments que les jugadores s'han de relaxar, hi ha moments que les jugadores o els jugadors es relaxen perquè saben que els partits no tenen la transcendència d'uns altres partits i bueno, això també penso que moltes vegades és la tu has de saber gestionar aquests moments, com tu ben dius, de és a dir, tu saps que no vas, que no, bueno, jo si més no sé que les últimes temporades és impossible mantenir un equip al 100% durant tota la temporada, i bueno, el que intento dir, que potser no m'estic explicant bé, però el que intento dir és que el que s'ha vist els últims anys és que en moltes competicions un equip que anava primer durant tota la lliga, després arriben els play-offs i perd. I clar, bueno, totes aquestes variants s'han de tenir en compte i s'ha de saber que no tots els partits són igual d'importants i que hi ha moments en què els esportistes també no poden competir al 100%, tot i que vulguin, no poden competir al 100% perquè hi ha pujades i baixades d'intensitat en totes les temporades, no? Has de comptar amb això, no? Tu ho estàs vivint de dins i, òbviament, ho has vist des de fora. Per tant, la pregunta pot ser interessant en la doble vessant. Quin paper juga o hauria de jugar, o veus que tu pot tenir l'Iluro dins el hockey català? El paper, vols dir? El paper del rol de l'equip? Et refereix al rol de l'equip o al rol del club? Del club dins el hockey català, perquè nosaltres des d'aquí hem vist, òbviament, un creixement any rere any, situant-se al mapa del hockey, però clar, des de fora, quina és la visió que se'n té abans d'arribar a Mataró? Bueno, a veure, bueno, la visió, a veure, ja la visió com que he vist el hockey català des de dins i des de fora, perquè a vegades ja, aquí hi ha una... és molt paradoxal, perquè quan parles del hockey català, estàs parlant del hockey que es juga bàsicament a Terrassa i a Barcelona. No? Aquesta és la primera faceta important, que dius, bueno, és que a Lleida, a Tarragona i a Girona em sembla que avui no hi ha cap equip, no? Ni cap club que competeixi aleshores, clar, l'Iluro, que és un club de Mataró que porta competint anys, no? I que no està dintre d'aquesta dinàmica de Barcelona i de Terrassa, que no, que són com les seus del bueno, una mica Castelldefels, les seus una mica del hockey català. Clar, aquí hi ha un potencial important perquè és un club que porta fent un treball molt important durant molts anys i que té un potencial important. Què passa? Que malauradament, a poc aquest treball es va fent, i que cada cop es veu molt més, però malauradament també hem de mirar, no? Hem de ser realistes. I bueno, l'equip femení està a la
a la competició catalana i el masculí també, no? Amb opcions, això sí, de pujar, però bueno, estem allà, no? Aleshores, el potencial per a mi és molt gran, però bueno, es necessita temps i es necessita bueno, inversió de temps, inversió de professionals, inversió econòmica per arribar a comparar-nos, no sé, amb els que estan a dalt. I m'és igual que parlis del polo, que parlis parlant de Catalunya, que parlis de l'Atlètic o que parlis de l'Egara, no? És veritat, però, bueno, si fem una mica d'història, l'Egara o el polo o l'Atlètic van tenir fases en les que no estaven tan bé a dalt de tot. Aleshores, bueno, és un... Per a mi no és una qüestió de fer les coses ràpid, sinó de constància, de mantenir-se. I l'Iluro és veritat que porta molts anys de constància, no? I en algun moment o un altre, no, tant de bo fos l'any que ve, no? Amb l'equip femení, amb l'equip masculí, però bueno, si no és l'any que ve, serà un altre any que estaran a dalt, perquè hi ha hagut una constància durant molts anys i un treball fet durant molts anys, no? I un treball, sobretot un treball de club, no? De club de hockey. Toni, quin planning teniu ara? Perquè ara d'aquí poc podreu tornar al camp, podreu començar a entrenar, tot i que la temporada comença com habitualment comença, agost, setembre, octubre. Quines són les properes setmanes que us esperen a l'Iluro? Bueno, en l'equip femení el que farem serà... L'equip masculí sé que porta una preparació, diguéssim, una mica diferent. Bueno, començarem tots junts, jo crec que la setmana vinent, perquè ells també començaran. I hi haurà una presentació la setmana vinent, que ja podem començar a utilitzar el camp. I l'última setmana d'agost, bueno, més que res, la setmana vinent serà per conèixer les jugadores, perquè les jugadores també em coneixen a mi, per acabar de tancar detalls. I després, a l'última setmana d'agost, si tot va... Sempre, ara sempre s'ha de dir si tot va normal i no hi ha cap ensurt, començarem a treballar a l'última setmana de l'agost, i a partir d'aquí ja, bueno, la Lliga encara hi ha unes dates que estan establertes, però no se sap el calendari. I no se saben els partits, però començarà a últims de setembre, se suposa, l'última o l'últim o el penúltim cap de setmana de setembre. I bueno, farem una pretemporada d'aproximadament un mes. Gràcies. Doncs aquestes han estat les declaracions del nou entrenador de l'Iluro femení, que com tots els nous entrenadors comencen un projecte de forma diferent. Nosaltres hi tornem a partir de la setmana que ve, al Carnet Esportiu.